món blau, on només hi hagi pau. No hi ha pas infern per sobre nostre el cel. Imagina a la gent els vostres telèfons mòbils. Recordeu que heu de portar la mascareta i mantenir les distàncies de seguretat en tot moment. La sortida serà de forma esglaonada. Us demanem que seguiu les indicacions de l'organització i el personal de sala. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i desitgem que gaudiu d'aquest acte. La Imaginada és un espai lliure d'agressions sexistes i GSD-fòbiques. Si veus o pateixes una agressió, no estàs sola. Pots dirigir-te al punt lila i multicolor o trucar al 633-201-671. Juntes som més fortes. Cap agressió sense resposta. Era perquè volia que vingués aquí el foc que se'm veigués bé. Hola, bona nit. Hola. Vaig a... Torno a entrar, vale? Sí. Sembla bé que torni a entrar. Sí. És que vull una entrada així com si ja fos famosa, com si jo fos la meva jo del futur. Us sembla bé? Sí? Sí? Vale, va. Espera, encara, un moment, o sigui, organitzat. Vull dir, jo surto i... Guai. O sigui, aquesta motivació m'agrada, és guai. Ara vinc, un moment. Gràcies. Merci. Se'm veu fosc aquí, eh? Però bueno, no importa. M'apropo un moment. Així. M'ha agafat, és que sóc molt capritxosa. De cop i volta dic, ara he de tocar 3 centímetres més cap a la dreta i m'ho monto jo. És el que té estar molt empoderada. En segon moment vas canviant de decisió, d'opinió. Ah, no, piano. No passa res. És com... Són proves de la vida que et posa per dir, estic segura de mi mateixa. Ja que estic, vaig a provar a veure si me'n recordo dels acords. De les notes. Sí, era així, em sembla. Això, aquesta cosa és que l'altre dia vaig pensar... Sempre penso molt, eh? Però vaig pensar més. I vaig tenir una idea molt bona, molt. Però d'aquelles que dius, l'explico o me la guardo? Dic, no, perquè no tinc temps. Jo ara he vingut avui aquí a presentar l'espectacle de Confi Party. Per primer cop estic supernerviosa, val? Llavors intentaré dir coses per relaxar-me, com ara la meravellosa idea que és fer una escola. No sé si aquí hi ha professors, professores d'acadèmia o d'assignatures d'escola, sobretot d'escola lliure. Seria una assignatura o una acadèmia que es digués cagar-la molt a fort. Perquè no ens deixen equivocar-nos, no? Sempre és com que la primera ho has de fer bé. Tries una carrera a la primera, amb 18-20 anys. Fes-ho bé.
Si no, ets una fracassada. I llavors passen els anys, de cop no saps què vols i quan ho saps en tens 30 dius ja sóc massa gran, l'he tornat a cagar, cagar-la fort mola. És més una escalèmia en la que com més ho fas pitjor et donen més punts. I quan tu vas a una feina i dius no, és que he anat a l'escola a cagar-la fort mola, perquè a més el nom ja queda com així com modern, cagar-la fort mola. I diuen, ah, doncs llavors t'agafarem, perquè t'agrada arriscar-te. Ets guai. Sí, és guai aquesta escola. No existeix. Però tot és possible. Si l'espectacle de Confi Party pot existir, cagar la fórmula. La, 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 la. Vale, vaig a explicar una mica d'on he sortit, si voleu. Si no, també, perquè a mi, de fet, m'agrada molt el micro per això, perquè ningú em talla. I llavors, ara explicaré la història sí o sí. A casa m'agrada molt parlar davant del mirall, però avui és com... Uau, tio, és mi momento. Vinc de Mollà, fa molts anys que toco i sempre en grup. La realitat, de fet, som tres, normalment, el Dani, l'Anna i jo, i des de fa un temps la vida m'ha anat portant a fer coses en solitari i sempre m'ha fet molta por perquè no sóc músic. Jo tinc molt de morro i em considero cantant clown. I en el confinament em vaig posicionar com a cantant clown. O sigui, va començar la Confi Party, fase zero, ¿vale? I jo anava pel carrer dient, som cantant clown, em van anul·lar tots els bolos, tot, o sigui, tot se'm va anar, a més em vaig comprar aquest pianote perquè tenia un mogollón de, o sigui, era el meu moment de, voy a despegar, o sigui, fort. I tot va parar. I llavors jo anava pel carrer dient això per Mollà, que és un poble petit, és un poble endeutat i petit, i va ser com... No importava el que diguessis pel carrer, ningú t'escoltava. O sigui, tothom estava loco allà, ¡oh, qué trabajo! I vaig aprofitar aquell moment per jo creure en mi mateixa. I una de les coses que he fet perquè sembli que sé tocar i que doni el pego,
és fer un tutorial de com fer una cançó. I sobretot com fer una cançó d'amor. Perquè crec que s'ha de compartir amb el món entendre per què hi ha tantes cançons. M'encanta. Voleu que us faci un tutorial de cançons d'amor? Sí, voleu. Són supermones. Bueno, hi ha unes quantes consignes per fer unes cançons d'amor. La primera és que el procés creatiu no ha de durar més de 10 minuts. Em costarà concentrar-me, eh? Bé, jo aniré de coses i si no la Sílvia faci la mitja de cançó, no importa. Una altra cosa és que si el procés creatiu és al lavabo, és molt millor. Perquè el lavabo és un lloc que ressona, és íntim. Bueno, si tens nens, no és tan íntim el lavabo. A vegades has de tancar-te, crear i que plorin. No passa res. No importa. Una ha de tenir moments per si mateixa, val? Sigui l'edat que sigui. Han d'anar entenent aquest procés de... Jo a vegades a la meva filla li dic, o sigui, espai vital. I jo li dic a la Paula, espai vital, i, diu, i em diu, vale, mama, té 8 anys, i fa, vale, mama, ha passat el procés, de, ara ja no plora, diu, vale, mama, no? Pues bueno, s'ha d'anar evolucionant. I una de les coses importants també és que la cançó d'amor no ens ha d'aportar cap informació nova a les nostres vides. I l'última és... En el meu cas, que porto des del gener anant a l'espai musical d'extraescolars de nens a fer classes i no hi ha manera d'aprendre algú més de piano del que sé, que li vaig dir al profe gràcies per mantenir la classe amb mi setmanal, perquè és molt complicat, és fer com un ralentí amb el piano, com si en sapigués. Llavors la cançó podria començar amb qualsevol cosa, com per exemple... Sé que l'aigua mulla, sé que el foc em crema, sé que jo t'agrado més del que tu et penses, però no m'ho diràs, perquè és el pacte al que hem arribat. No parlar de sentiments, a tu et va bé i a mi també. Bé, a ella li va bé de moment. Però si aquesta relació evoluciona, perquè clar, això ha sigut una noche loca de subidón, val? Si aquesta relació evoluciona, la cosa es podria complicar. Tot i així, m'agrada notar que això està creixent a parts iguals i sentir-nos especials i diferents. Especial, mainstream, random, diferents, són paraules que m'agraden, no sé què volen dir, però sempre les intento incloure en els espectacles. Especial és algo com ara és guai dir que ets raret. Llavors, està bé posar-ho a les cançons d'amor en els temps en els que estem. Estic intentant anar cap a ser més enllà de millennial, que no sé... Perquè l'altre dia no sé si estic en els millennial, què és després de millennial? Que bé. No ho sabeu, tampoc. Eh? Adolescents, també seria resum ràpid. No, jo no vull anar a l'adolescència una altra vegada, per l'amor de Déu, si us plau. Llavors, li podem posar això, un altre cop, la tornada, per si no ha quedat prou clar encara el concepte de foc i aigua. Sé que l'aigua mulla, sé que el foc em crema, sé que si et veig massa sovint em puc enamorar. I estaria bé posar-li a la cançó una mica d'empoderament. Igual que ens vacunem per si de cas, doncs per si de cas empoderem la cançó una mica. Però si em desprogramo de l'amor patriarcal, aprendre a pensar que això només és temporal i aprendre a viure el moment, no mirar què passarà demà. He dit dues vegades aprendre, que és una llicència que m'he pres. No us he donat compte que no. Prendre. Per què? Perquè jo anava movent el cap d'una banda a l'altra. Llavors, despisto. No passa res. És podir perquè hi ha gent que diu, ah, és que jo escric un poema i després no puc canviar les coses. Tu fas unes classes de cançons d'amor, tu mires el meu YouTube i a l'Instagram, @somlarateta, que ho explico molt bé, i ja està. I ets artista. Així, pim, pam.
No sóc molt d'anar a la tornada, no, en les cançons de la Rateta al llarg dels 15 anys no he anat repetint la tornada de res, però aquest cop ho faré així com una mica diferent, rotllo. Sé que l'aigua em mulla, sé que el foc em crema, sé que em puc fer molt mal. Per què aquí he anat pujant? Perquè no hi havia rodolí. Apunta't a agost, però fas quatre classes i ja ho tens. Sense que sigui culpa meva o culpa teva i entendre que tot té un principi i un... Final. Que em seguiu a YouTube! Hòstia, molt bé. Pues vosaltres que us la sabeu, els que heu dit final, gràcies als fans de la Rateta de Tarragona, m'encanta. Farem tots final junts, ¿vale? Seria un rotllo... Sí. Final... Crec que seria així. Un, dos, tres, sí. Final... Sí? Dos, tres, i... He notat un punt de, bueno, va, ho farem. Però, jo tinc l'autoestima bé avui, per tant, us ho deixo fer així. Vale? No passa res. Sí? Motivat, el motivat. Gràcies. El motivat, em concentraré en tu. O sigui, realment, no em concentro en els que no... Mira, ningú mira el mòbil, però a vegades hi ha algú que parla o... Em podia concentrar en això. No, no, o sigui, però és que m'encanta. Sí, perquè a més així m'entreno mogollon. Jo a casa, quan toco, els dic als meus fills que em facin les mil coses i una, perquè així és com l'entrenament del Goku, sabeu quan es posava els pesos? En plan, i després saltava mogollon, no? Doncs tu imagina't, jo m'estic entrenant pel dia que vagi als auditoris i aquests llocs, seré l'hòstia. Si ara ho puc fer així, imagina't. Acabem la cançó o ja passem del tema? Sí? L'acabo. Jo puc fer final també, però puc fer més rotllo Whitney Houston abans de prendre crack, ¿vale? I vosaltres ho feu com havíem quedat, així amb desgana o com vulgueu. Sí? Hòstia... Gràcies per jugar. Moltes gràcies per jugar. Moltes gràcies per jugar. No marxeu. Som l'alegria de la festa. No sé què passa amb nens, que no veus les pel·lis ni els concerts, però ets feliç igual. Bueno, diferent. Sí, és diferent, però és maco també. Et separes a vegades també. Sí. Sí, m'he separat, sí, sóc jo. Per això vaig entrar en crisi emocional i vaig dir, va, doncs farem un altre espectacle. He anat fent espectacles, o sigui, de fet, al principi de Rateta estava soltera, vaig fer un disc que parlava de com m'anava la vida com soltera com 23 anys, després em vaig enamorar. El següent disc va ser, cariño, t'he d'explicar una cosa, que és dedicat a la criança, en plan, vaya percalote. L'últim ja era problemes europeus, la cosa ja començava a haver crisis de tant en quant i ara encara no hem fet un altre disc, però es dirà estem bé, segurament, i hi haurà cançons d'aquestes. Llavors, una de les coses que he fet, perquè passo moltes hores sola, moltes, tinc una cadència de compartir custòdia i llavors setmana sí, setmana no, la setmana que estic sola em va molt la olla. És divertit perquè clar, em vaig posicionar com a cantant clown en solitari amb altres grups. Ula, que em truquen, que lleig. Però és interessant que em truquin ara, perquè aquí truquen. Us truquen? Vodafone no m'has trucant a aquestes hores. Això vol dir que passo moltes hores sola, però l'univers m'ha dit, hi ha penya que t'estima. Encara hi ha gent que pensa en mi. I és maco.
Tot això m'ho dic perquè jo em comunico amb un ésser que és la meva futura jo. La meva futura jo m'ajuda a ser feliç, m'ajuda no a entrar a depressions i a caure en el meu pou més profund, que ja no existeix. Perquè no sé si us passa que a vegades no us poseu d'acord amb la gent o només sóc jo que tinc problemes existencials socials. Ui, sóc un robot? Em sentiu bé? Em sento com un robot. Ah, ja no. Ah, que m'he apropat massa. Distància de seguretat. Vale. Gràcies, David. Amb la mirada he sabut. Que fort. Li he dit, a veure, futura jo, què passa? I m'ha dit, apartat. Jo entro molt en el bucle. Necessito que se m'entengui molt bé el que dic. I quan no m'entenen, entro en bucle. Llavors vaig dir, vaig a crear la meva futura jo, a veure com és. Llavors, com menja, on viu, com vesteix, com pensa. Ella se'n va amb els tàpers a comprar. Els tàpers de vidre, vale? Ella va a la botiga amb el pot de cigrons reciclat, compra arròs. La seva droga més dura és el cafè. Jo, quan penso en ella, i em comunico, tenco els ulls i està en una mena de divan, un divan, joder, d'aquests de vellut, turquesa i daurat. Està davant d'una piscina d'aquestes que cau l'aigua i no saps ben bé on cau. No? Aquestes que es veuen a l'Instagram del Pinterest, que dius, d'on va l'aigua aquesta? No he anat mai amb una, que no m'han convidat mai amb una mansió d'aquestes que l'aigua cau, que va al mar aquella aigua, torna amunt. És una altra dimensió de casa. Si algú ho sap, si us plau, arroba sobre la teta que m'ho expliqui, per favor. Vale? Bueno, és igual, no em vull enfadar amb la meva futura jo. És que m'acabo enfadant amb ella. Però clar, jo m'estic apropant a ella, perquè és la meva futura, és sóc jo. Llavors ella em parla així com, tranquil·la, Núria, no passa res. Això que et passa és una tonteria. És com la veu, fins i tot. És més sexy que jo. Per tant, jo arribaré a ser com ella. I també hi ha el meu ego. El meu ego és la que em diu, no, no canviïs res, queda't aquí, és una merda, però no importa, aquí no moriràs. Aquí no moriràs. És terreny, segueix amb el teu fang, amb el teu fang i la teva... I llavors, clar, que dic, vaig a la futura jo, sí, surt de la teva zona de confort ja. Així que té un punt hippie, que dius, què vol dir ser hippie? No ho sé, però li vaig dir, aquesta cançó es dirà cançó hippie, i ja està. Clar, és que jo venia a cantar, però m'estic donant compte que aquest espectacle és un monòleg. No importa, no? Està bé. De fet, clar, és que jo ho feia a casa sola i no sé, clar, és efecte escenari, és diferent. I tot pot seguir igual encara que no ens posem de cop i no és tan important. El més bonic seguirà sent igual com per exemple les plantes dels balcons, el vent i els seus sorolls, els nens jugant al parc, l'olor d'anís als forns de por. I no ens entendrem i no tenim remei, i el món no canviarà ni anirà millor perquè ens posem d'acord. És tan poc important aquesta discussió, que tot seguirà igual, com per exemple els musclos sota el mar, la gent que riu molt fort, el bus dels entrepans, les meves ganes de tocar. I tot pot seguir igual encara que no ens posem d'acord i no ho és tan important. Gràcies. M'agrada molt explicar, el que passa és que aquesta cançó
si l'explico, és com que ja us fareu una idea i del que és, i com que poques vegades faig cançons oníriques, cançons que es puguin interpretar de moltes maneres, em fa il·lusió no parlar més, intentaré no parlar més, i que cadascú es creï la imatge que vulgui d'aquesta cançó. És possible que tingui, bueno, ja té un videoclip, però és allò que dius, tens el videoclip, tens no sé què, no ho publiquem encara perquè s'han de confabular els astres de l'univers, i llavors, bueno, algun dia hi haurà un videoclip molt bonic amb aquesta cançó. Mentrestant, la seguiré compartint amb vosaltres. Gràcies per estar tan atents, tan atentes, perquè és això. Ah, sí, ara necessito el Pau. El Pau està per aquí. Estàs aquí, bé, gràcies. Un aplaudiment pel Pau, que m'ha ajudat a aparcar. Ha sigut la persona que em va trucar per venir aquí. Que va ser com, jo, que guai, quan et truquen. És com, no m'està llamant de Vodafone, o sigui, m'està trucant per venir la imaginada, saps? I, sí, vale. Merci. Perfecte, gràcies. Uau, és que són superatents. M'han portat fins i tot un mirall, un foco per pintar-me els llavis, aquí darrere. Nivellón, eh? Gràcies, uala, uala. Vaig a beure aigua perquè és com més... I molta set. Molta calor, però ara he de dir que no passa aire, però s'està diví. Gràcies. No, que no se m'oblidi fer un selfie, perquè vull fardar d'aquest públic meravellós. Tantes persones a la vegada per estrenar Confi Party. De fet, aquest matí he tocat a Mollà, al meu poble, estava amb una por. Dic, això de tocar a casa al principi, quan presentes alguna cosa, és terrible. Imagineu-vos, 11:30 del matí, una plaça, la plaça del Cap, Salut, de Mollà. Era una paella. Han posat dos carpes, una per mi i una pel públic. Una carpa pel públic. Estaven tots apretats a dins. Sense mascareta, perquè Mollà
es treuen la mascareta fa sense... És en plan, no, quina era Covid. Que el mapa està en vermell, no, és veritat. Tots ells estaven tan macos i no els he fet foto. Bueno, per què estic en aquesta... Gràcies, Pau, gràcies a tots, David, Gavi, tots per venir aquí a instal·lar aquesta taula. Estic pensant seriament que m'he de comprar una taula pel Wallapop, per l'espectacle. Però és guai també aquesta, perquè és com... Em busquen la taula, sempre em troben, sempre m'estimen, sempre m'estimeu. He hagut una noia que diu, jo et aconseguiré una taula, que no me'n recordo com et dius. M'ha posat crema de mosquits. És que quan estàs en l'abundància és tot guai. És tot nivell superior. Imaginada Power! Un aplaudiment per l'Imaginada, va, vinga! I ara per tancar totalment això que estic dient, us vull parlar d'aquest moment de dona en el que ens diuen que estem boges. Diré una paraulota, només en tot el concert, una. He millorat, en deia moltes abans. No sé si a vegades... Jo no sé si m'ho han dit mai, però em surt puta loca. No? Puta loca. Oh, puta loca. Són persones cícliques, les dones. Estem en plena evolució constant. Som sers superiors. Gràcies. Sempre, per si de cas, t'has de girar quan diuen guapa. Perquè cada setmana som d'una manera. I això ens fa més intel·ligents, més especials, més boniques, més meravelloses. Perquè tenim la nostra menstruació. I sempre la tenim. Per això sempre estem a l'evolució. Perquè hi ha una setmana que es taquen els llençols. Però les altres també van passant coses. I no em posaré en plan llegir-vos un llibre, m'és igual, vale? Però em ve de gust parlar, perquè a mi, com a rateta, la rateta ja no és com a l'escareta, m'agrada dir coses que fa vergonya dir, molt. La meva tieta em diu, però per què ho fas això, Núria, no diguis aquestes coses, anar i no veus que et sentim incòmodes. Ja, tieta, s'han de fer, les ha de fer algú, i jo he vingut aquí a enviar d'aquest món per fer-ho. No sóc d'una secta. No he vingut a parlar de telares i coses, ¿vale? Que no us hi fiqueu, per cert. Que és lo mismo que la piràmide, però van de hippies. Quan tenia uns 13 anys em vaig llevar i havia tacat les calcetes. Li vaig preguntar a la meva mare i em va dir, t'has fet gran? I va anar al calaix de la veu i em va dir on estaven les compreses, prova'n bales, si vols poden ser sense, no creguis pas que avui podràs sortir volant. Benvinguda, ja t'ha vingut la regla, però encara no t'han sortit les tetes i fa molt mal. L'ibuprofet t'ho calmarà. T'ha vingut la regla, regla, pots muntar cavall si vols o girar-te cap per avall. Els anuncis sempre ho fan, no serà mai blava, blava. És més aviat vermell fosc, no t'acaràs tot, tot, tot. Ens haurem d'amagar d'això, amb les amigues en parlem. Però no diem que ens masturbem, això millor que no. Els nois poden parlar de tot i ens n'amaguem. Ens creixen els malucs, ens tapem amb jerseis, benvinguda, ja t'ha vingut la regla, però encara no t'han sortit les tetes i fa molt mal. L'ibuprofet t'ho calmarà, t'ha vingut la regla, regla, pots muntar cavall si vols o girar-te cap per avall. Els anuncis sempre ho fan, no serà mai blava, blava, és més aviat vermell fosc, ho tacaràs tot, tot, tot. Ens haurem d'amagar d'això. Ens haurem d'amagar d'això, ens haurem d'amagar. Gràcies. Ara ja està la taula, si voleu. Moltes gràcies. La logística. Merci, guapo. Oh, guai, vale, fem entre els dos? Vinga. Maravillós. Perfecte, ja està. Com més? Mira el paper dissimuladament. Ah, sí, ja me'n recordo.
Bueno, abans que això, que és possible que se m'oblidi, vaig a mirar que m'ha trucat. No, és broma, vaig a fer la foto. Però és típic, que t'agafes el mòbil i fas el que no havies de fer. Us ve de gust? Obriu els llums, sisplau. Anem a fer la foto. A veure. A veure. Anem a fer una foto. Bueno, voleu una foto amb mi o no? Sí. Ui, se us veu? Ah, sí que se us veu. Hola! Quanta pella, tio! Si no hi hagués Covid, us diria, ajunteu-vos! Però és il·legal. No es pot. Què, així, no? Hi ha uns quants que no sortiu, eh? A veure, aixecar les mans, sí, no? Yeah! Molt bé, moltes gràcies! Ai, quina il·lusió! Després li preguntaré al Pau o algú quanta gent sou, perquè vull saber-ho, posar el número. Vale, ara passarà una cosa que és la raó de tot aquest espectacle. O sigui, tota aquesta liada és perquè jo necessito que escolteu una cosa que jo porto escoltant fa molt de temps i gràcies a escoltar aquest àudio jo sóc la persona que sóc ara. Jo ja sóc una mica més la meva jo del futur. Gràcies a aquest àudio. Llavors, què passa? Es poden aixecar les persones? Pregunto. Sí? Sí. Vale. No us faré fer res raro, ningú, no tingueu por, eh? Molt ràpid. Ah, sí, ha de ser poca estona? Sí, poca estona. Ostres. És que de pie tenemos Covid. No us poso l'àudio, llavors. Però aixecats així no poden estar? Així, eh? Sí, jo no faré fer... Bueno... Cadascú el seu lloc. Vale. Cadascú, o sigui, on teniu els peus al mateix lloc... Després fa que us doni la gana, eh? Però ara fem veure que teniu els peus, us aixequeu i us heu de posar... Aixequeu-vos, que vingui la policia si cal. És molt important, és que això és pel vostre bé mental. Vale? Vaig a fer de coach, fa molta il·lusió. Vaig a fer veure que sóc coach. Vale. Llavors, jo això ho faig a casa amb calcetes. Però aquí no es pot fer. No es pot fer. Sí, hi ha gent que ja s'està animant. Tarragona són uns catxondos. Sempre que vinc a Tarragona són uns xalaris, que m'encanta. És que jo sóc de Catalunya Central i Catalunya Central és més sèrio. Si tu fas el concert, està tothom sèrio i quan acaba et diuen, m'ha agradat molt. Dius, joder, joder, saps? I la gota gorda que m'ha caigut, saps? Estàs patint. I ho t'assumo així com és, vale. Posició còmoda cadascú, o sigui, en plan de guais. O sigui, ets guai, empoderada, forta, cadascú que busqui la seva posició. Podem fer el típic que fas quan fas teatre, que et fan estirar un fil. Vale? Pues també, això també ho podeu fer, si voleu. Fa molta risa, perquè després t'oblida el moment. Tot res està normal. Primer moment que et diuen, no, estira't un fil, és que no sé què. Vale, llavors, l'àudio és per sentir-nos éssers superiors. Vale? I llavors, quan després d'escoltar, vosaltres, a veure com esteu demà, a veure si us en recordeu d'aquest moment. Diu, uala, tio, o sigui, avui ho petaré, deixo el curro i faré el que em doni la gana. No vull tenir més la sensació de treballar, ja prou, s'ha acabat, que és el punt que estic jo. Em deien, no, ja veuràs, el lloguer, els nens, això no es pot fer, en quasi 40 anys, faré 39 al setembre, ho estic fent, no importa, es pot fer. Pateixes amb un moment així de flipe, però, vale, tot això ja he explicat un altre cop la meva vida, que és molt important, que ja sapigueu. Quan vulguis, punxa àudio, jo passaré entre vosaltres i us ajudaré. Bueno, com que és un espectacle agafat amb pinces, a veure, no, a principis d'estiu em vaig emocionar, vaig dir a les xarxes que ho faria, ja han anat passant coses, però què vols que et digui, jo no les tinc totes. És això? Existe el día en el que te despiertas y decides hacer un cambio radical en tu vida. Es el momento en el que notas que eres una obra de arte, que Dios está en todas partes porque es un reflejo de ti. Molt bé, molt bé. Sí, veu que aquella noia, veieu que estava fent actitud? M'encanta poder tenir el control de mis pensamientos, despertarme cada mañana a notar que estoy viva, dar un
pulsar no, entre la cama y salto, delante del espejo y gritarle a los cuatro vientos cómo es posible tanta belleza junta. Inaugurar la mañana con un baile, abrir las ventanas y respirar el aire que hace que siga aquí. Disfrutar del sol y notar cómo sus rayos corren por mis venas. Bailar con música, salir a la calle y comerme el mundo. Hablar con las personas y hacerles sonreír. Sentirme bien es lo que me importa. Desde que me levanto hasta que me apuesto. Todo el rato sentirme bien. Disfrutar de esa sensación que se contagia a los demás. Tengo pensamientos positivos, tengo ganas, no se acaban. A todas horas alegría, me emocionan las parejas que se besan, los ancianos que pasean. Veo vida en todas partes, en la mamá embarazada, en el repartidor, en el cartero, en los perros, en los gatos, en el chico de la moto. Tengo pensamientos positivos, me concentro en lo que quiero, en lo que me gusta, en lo que deseo, y puedo en el mismo tiempo, porque yo elijo en cada momento. Soy capaz y soy guapa y llego hasta donde quiero, siempre, cada mañana, desde que me levanto hasta que me acuesto, me siento bien. Me gusta cuando llueve, adoro mis clientes, me gustan las noticias, las que yo escucho son las buenas. Constantemente leo, compenso, busco el equilibrio, puedo, yo sé que puedo, porque construyo mi destino con coraje cada segundo y me rodeo de personas que me aportan alegría, que me cuentan cosas buenas de la vida, y por el camino aparecen como sendas de los trabajos que sueño, los amores que merezco, los amigos incondicionales que siempre me cuidan y hacen que siga creciendo, me ayudan, los demás me ayudan, la gente me cae bien. Us ha agradat una mica, no? És guai. És molt guai. No sé de qui és. Me'l van enviar a un grup d'aquests d'apoderament i vaig dir, hòstia, que guai. Dic, si algú sap de qui és... Oh. Dic, seguit, em deixes les ulleres de bussejar? Ostres, és que és molt guai tenir fills, perquè tens uns atrezzos a casa que lo flipes. Trobes qualsevol cosa. Qualsevol cosa va bé. Ai, que bé que me senta. Ai, demà al matí ja no ho hauré de fer. Mira que bé. Què estava fent jo ara? Cançons. Seguim empoderant-nos. Guacamole quan el faig jo. Vull mirar pel·lis molt dolentes, tocar el piano fent molt soroll. No pentinar-me sense dutxar-me, vull confinar-me per una estona. Jo sol a casa, sense rellotge, sense esperar que sigui la millor dona, emprenedora, treballadora, la tia bona, la triomfadora, madura, guapa i elegant. Madura, guapa, madura, guapa, madura, guapa i elegant. Aquest tros m'agrada molt repetir-lo, perquè llavors ja la cosa va millor. Madura, guapa, madura, guapa, madura, guapa. Mira, li posaré el pedal i tot. Madura, guapa, madura, guapa, madura, guapa i elegant. El meu profe estaria orgullós de mi. Madura, guapa. Totes aquestes paranoies venen del mateix lloc que va parar la vitamina del suc de taronja. Perquè on va parar? A vosaltres us ho diuen de petits? Beu-te el suc de pressa, que si no la vitamina se'n va. On se'n va? Pues jo crec, la meva teoria, tinc moltes. Hi ha l'escola aquella que muntarem després, amb algú de Tarragona, cagar la fórmula. I també tinc la teoria de que la vitamina del suc va parar al mateix lloc d'on surten les meves cançons. Perquè hi ha com un download. D'on ve tot això? Ve d'algun lloc. Pues és, hi ha una font d'informació allà i allà surt tot. Vitamina del suc de taronja són uns segons i em queda molt bé fer-me gran. Sí, això ha sigut cutre, però bueno, mira ja. Jo agafo confiança. Agafo confiança, no gent que marxa perquè diu, esta tia està... Però no passa res. Som bastants més encara. I queda poc concert, no us dona temps de marxar tots de cop. No, està bé. Queda una cançó només, em sembla. Sí.
Oh, t'ha agradat? Que guai. Sí, sí, és guai, perquè estava molt nerviosa. Dic, hòstia, com fer partit, ja se te'n va la olla, saps? On vas? On vas? Mari Carmen, on vas? Que per cert, així a mitja cançó us ho explico. He muntat paradeta, perquè m'he tornat il·lustradora amb tot això de ser artista. I jo sempre havia pintat molta llibreta d'aquesta de me flipo jo, me flipo jo. I vaig dir, pues, funciona les cançons de la Rateta amb il·lustracions. Està allà la parada. Avui és un dia especial, totes les il·lustracions valen 15 euros i hi ha el pack dels 3 CDs de la Rateta, que no hi ha cap cançó que hagi tocat avui. CDs! Perquè és guai, és vintage el CD ara. Molt a vendre CDs. I les CDs i les bosses. Estan allà les noies d'Imaginada, que són meravelloses. Torno al sud de taronja. I em queda molt bé fer-me gran, deixar la por de no agradar, deixar la por del que creia que faria amb els anys. Ser jo mateixa al meu costat, sentir-me bé, sentir-me així, que no m'ho, que no m'ho, que no m'ho, que no marxi mai, que no m'agrada, que no m'agrada. No, que queden 2 cançons, m'he oblidat. Ui, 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 se m'està anant, se m'està anant. Clar, m'he deixat una. No l'he apuntat, eh? Voleu una o dues? Tres. Dues. Tres. Vale, faré una i me n'aniré com si s'acabés i torno. Sí, ho organitzem. Oh, soc molt controladora, eh? Us heu donat compte? S'està... Bueno, ja preparando el bis. És l'anticoncierto. Bueno, ai, he perdut la sageta. Ah, no, està aquí. Vaig descobrir que amb la sageta puc fer sempre els mateixos acords, però sona diferent. I així puc fer sempre els acords de l'escola de monges. Que és que no he passat d'aquí. Uau, aquesta lletra d'aquesta cançó fa molts anys que la porto al darrere. Jo m'enfadava molt abans, m'enfadava molt amb el món, en plan, és un antisistema! I vaig veure que no, que em vaig posar malalt, em va sortir una malaltia d'aquestes antiimmunes i tal, i vaig dir, no, no, tia, torna't un teletubi. O sigui, no vas bé així. I llavors, clar, he hagut de canviar totes les cançons perquè estava molt enfadada. Però era guai, eh? Però dic, ara escolto gent molt enfadada i dic, hi ha esperança. I tocant, no sabia què fer perquè, no, com que no sé d'aquestes coses, vaig fer un riff. Va fer una il·lusió. Perquè si faig aquesta cara semblo verda. Vaig dir, actitud, Núria. I dic, mossega't el llavi, sempre queda bé. Sexy. A les fotos, les tires, mosseguen llavi, és sexy. Però si, ja descordino si parlo. I després dic, quins acords li poso? Agafo qualsevol cançó d'Ocas Grasses i li poso els mateixos acords. I pa dentro. Vaig a mirar, de bones. Potser que ho donguis tot sol i no ho aconsegueixis res, que et quedis sense forces, mi menor, i tot i així segueixis. És supermaca la cançó cantada així com si fos l'Albert Pla, m'encanta. Llavors... Ai, de què va? Clar. Llavors, l'altre dia em trobo amb un noi que canta en anglès, que dius, per què la penya en català canta en anglès? Que no s'entén, que no s'entén, que no t'entén, tio. Jo vull entendre, a mi m'agrada que m'entenguin, per això jo canto en català. Quan canta en anglès he d'anar a buscar la traducció. I em va dir, no, jo canto en anglès perquè fa vergonya que s'entengui les cançons nyonyes que escric. Dic, hòstia, tio. Però guai, ho va reconèixer. Valent, valent. Clar que sí. De fet, jo és que no en sé d'anglès prou. No vaig estudiar, no vaig anar a la uni, ni aquestes coses. Aquí estic. Clar que diuen, clar, llavors... Pues escolta, està molt bé guanyar-se la vida com a músic, no passa res, eh? Ah, que no? No passa res, Núria, molt és molt. Canto en anglès perquè no el parlo gaire bé. No canto en anglès, no sé per què, però no ho fa bé. És que el que em canta
quan ho veig dels catalans tan defensar la nostra llengua i després cantant en anglès. No canto en anglès perquè no sé si ens entendrà, però hi ha una explicació perquè tot sona molt millor. L'accent de les paraules sempre cau al mateix lloc. Per això hi ha tanta gent que canta en anglès, que han pagat l'Erasmus i el First Certificate. Ara ve el moment que es grasses, perquè ho vaig decidir que no, al final només ho posava la coda. La coda és el tros final de la cançó. I sona com una altra cançó, és el bonic de la música. Pots copiar els acords i no passa res, no ho sap ningú, a no ser que ho expliquis com jo. Jo sóc més d'entendre'm a mi mateixa sense demanar favor. Bé, no canto a l'anglès perquè hi ha gent que ho fa molt bé. No canto en anglès perquè hi ha gent que ho fa l'hòstia de bé. Bona nit, imaginada. Gràcies. Gràcies a la Imaginada, a tota l'organització d'aquest espectacle, i ara amb això ja me'n vaig. És que me n'he d'anar a mullar. M'ho penso. Bueno, vale, m'ho he pensat. Guapos, guapes. Que bonic. Gràcies. M'ho estic passant molt bé, eh? A vegades pateixo. No, ara pateixo que no pateixo. L'altra cosa que us volia dir, que també és cutre, però ja no ve d'aquí, és que parleu de les ratetes als vostres pobles perquè vingui a tocar. És la manera que tinc ara mateix. Perquè els agents discogràfics em diuen què estilo haces. Sabeu què vull dir, no? Llavors el meu millor representant és el públic, sempre. Vale, us explico una història d'amor. I bueno, què pinta la història d'amor? Hi ha hagut un sí raro, però... Sí, jo crec que és maco, acabo amb una història d'amor de dues persones, perquè no tenen que ser un noi, una noia, noia, noi, o tres, un trio, podria ser també, qualsevol cosa, no, ara, és possible. Una persona que estava fent zooms en el confinament, zooms d'esport. No feu esport a casa? No us vau comprar totes les eines per fer esport a casa? Ben fet. Hi ha gent que sí. Hi ha gent que encara vas a casa seva i dius, sí, em vaig comprar una bicicleta. La tenen allà. Però bé, cadascú és feliç amb el que sigui. És igual. La qüestió és que aquesta persona estava fent zooms i se li va trencar la pantalla del mòbil. La drama. T'imagina't confinat i sense pantalla. I se'n va anar a una botiga a arreglar-se. Sembla conte de la rateta. I se'n va anar a una botiga a comprar-se una nova pantalla de mòbil. I, clar, anava amb la màscara. I la persona que estava atenent a la botiga, pues, com que es van agradar. Però anaven amb màscara, les dues persones. I clar,
és, era com agosarat dir baixa't la mascareta, és com dir baixa't els pantalons, saps? O sigui, és una cosa com, com es gestiona això? Llavors, és aquell tipus d'amor que coneixes, amor ciego. O sigui, tu no coneixes la cara d'aquella persona, pot passar, ens pot passar. Us ha passat? No us passen aquestes coses? Pues a mi em passen, tio. A mi em passen i és molt divertit. Llavors, clar, jo avui el que trobo falta és la vostra cara. Em falta un tros de les vostres cares. I us agraeixo moltíssim que estigueu aquí sostenint la mascareta, perquè és un palau. Llavors, aquesta cançó és per vosaltres. Perquè ens hem imaginat cares amb mascareta, i quan se l'han tret, no us ha passat que dius, hòstia, de trobar-te pel carrer i no conèixer-los sense mascareta, no? M'encanta. O gent que s'ha arreglat les dents, perquè lligaven amb, això m'ho van dir l'altre dia, que lligaven amb mascareta i sense no. Tot és molt divertit, de Comfy Party és molt interessant. I amb això us dic gràcies, bona nit, i que després m'aniré a la parada. He de recollir així ràpid o puc anar a la parada, per si algú es va relacionar amb mi? Que tinc poca vida social. Sí, això vol dir que sí. Bueno, si no ja m'ho dirà el Pau. O algú, ja em fotran la bronca. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé... Ui, ui, no, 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 és aquí, és aquí. Ah, no, sí que és aquí. Sí, fa risa, però és tant. Jo no sé, ho he espatllat perquè he començat superbonic. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo quan et miro als ulls. És superhit del verano, eh? Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo quan et miro als ulls, perquè em falta un tros de la teva cara. Coses com aquestes, estes, coses com aquestes, estes. Han passat els mesos i encara la portes posada, esperant que arribi el moment i et pugui demanar, si us plau. Pam, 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 pam. Treu-te la mascareta, treu-te... Ara volia que tots us la traguéssiu en plan Buda, però no, és il·legal. Treu-te la mascareta, treu-te, treu-te la mascareta... Doncs imagineu, tanquem els ulls i en la nostra vida paral·lela està passant. Treu-te, jo no sé quina cara... És que he fet tres veus aquí, és... Treu-te la mascareta... Soc tres núries, vale? Una és aquesta... Falta pressupost per contra coristes. Treu, que serien els components de la Roseta, de fet, però bueno, t'arribarà. Treu-te la mascareta... Dani, Anna, els estimo. Déu... Ells són els que paren tot això. O sigui, diuen, Núria, per favor, torna, torna. I avui no hi són. Llavors, bueno, tres núries, val? Treu-te la mascareta, treu-te, treu-te la mascareta, treu-te. Segona núria. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo. Tercera núria. Jo no sé quina cara tens tu, jo no sé quina cara faig jo quan et miro els ulls perquè em falta un tros. Mira, mira, Núria. Treu-te la mascareta, treu-te. Va, una mica de claca. Treu-te la mascareta, treu-te, treu-te la mascareta.
gracias. Gracias, equip. Gracias al càmera que ha gravat, que luego nos vemos las caras. Merci, de veritat. Que guai. No he acabat encara. Perquè m'acaba de dir una cosa molt important i és parlar de l'economia de la imaginada. On està aquesta bústia, aquest espai, aquesta... Mira, ja suena. Si es pot participar, jo tinc un altre àudio subliminal que me'l poso quan em poso cremes a la cara. Y digo, es tan fácil crear, imaginar, compartir, recibir, donar. Llavors vaig dir, vale, pues yo tengo un presupuesto mensual para hacer donaciones. Pues también, sí, al final, una cosa muy fuerte que me va pasar, mientras esta pot rular, eso suena muy de porro, pot rular la... No, pot... Ah, está la entrada, vale, pues... El Pau us mirarà bé, és bon xaval. De fet, és bon noi perquè una persona que t'acompanya a aparcar en un festival és que és molt bona persona, si no és normal. Si voleu participar, doncs és una manera de que es veu que no sé què passa en aquest ajuntament, no em vull ficar, segur que ha participat, però sempre és important ajudar a que segueixin passant aquestes coses tan boniques amb bales de palla. Bona nit. Moltes gràcies. Em vaig a la paradeta un rato. Porto un gos d'acollida que tinc. És gran, però no. Sí, és una història que no m'ha donat temps d'explicar. L'explico ara. Adéu. Merci. Per Florida i Florida és fama internacional. Per tothom et mirada amb un clima ideal. De la Costa Daurada és joia universal. Imperial Tarra Club. Les seves platges són daurades pel sol que punta del bon matí des de llevant. Imperial Tarra Club. Ets una terra